Bona tarda a tothom. Hola, què tal? Benvinguts. Dijous 28 d'octubre, tercer i últim directe de la campanya Time to Move. Aquest octubre estem com a punt de la xarxa Eurodesk promovent la campanya Time to Move 2021 i estem difonent diferents programes de mobilitat internacional amb joves de la Garrotxa. Dimarts vam comptar amb la col·laboració de l'Helena Bentí, una jove de la Garrotxa, una jove de Joanetes que va participar aquest estiu a l'intercanvi a Bèlgica, al Resilient Exchange. Ahir, dimecres, vam comptar amb l'Eva Batlle, que ens va explicar la seva experiència com a au pair a Suïssa. L'Eva és de Sant Feliu de Pallerols. I avui, directe més internacional que mai, perquè la Mireia Pugiula és una jove que està ara mateix a Polònia participant en un programa d'Erasmus amb la universitat, a través de la Universitat de Girona. I ens esperem uns minutets mentre fem aquesta presentació perquè us aneu unint, els que tingueu ganes d'escoltar aquest directe, i anem convidant ja a la Mireia. Aviam. Recordar-vos que durant el directe, si teniu qualsevol tipus de pregunta sobre el programa, qualsevol dubte que vulgueu que la Mireia us aclareixi, ho podeu deixar-ho en el xat i quan acabem una miqueta la xerrada, la conversa. Aviam, sembla que hem convidat bé la Mireia. Molt bé, ràpid, Mireia. Hola, Bones, bé. bones. Provem una mica que ens sentim i ens veiem tots bé. Sí, tot bé. Perfecte, me veus bé, jo et veig bé, ens sentim bé, perfecte. Genial. Molt bé, Mireia, què tal? Com anem? Bé, superbé. Sí. Superbé. Què tal per Polònia? Fa fred? Sí, una mica. Sí. A més, De sí, aquí moment comença encara fa un temps, però... Sí. molt bé. Doncs et presento una miqueta, val? Perquè et conegui la gent que es va connectant i així també esperem, fem una mica de temps abans d'entrar en matèria perquè es pugui connectar més gent. Vale. La Mireia Pugiula té 20 anys, és estudiant de pedagogia a l'UDG, si dic alguna cosa malament em corregeixes, eh? Està fent un Erasmus a la ciutat de Breslau, a Polònia, des de fa 3 mesos, i has anat per un semestre, sí? Sí, I exacte. seràs... Val? I doncs, bueno, tenim tota una sèrie de preguntes, una bateria de preguntes per fer-te, perquè ens aclareixis a tothom que estigui interessat o s'estigui plantejant de fer un Erasmus algun dia, tots aquells detalls, aquelles coses que no sabem fins que ens hi posem, val? Vale. Explica'ns una mica, per començar, què és un Erasmus universitari? L'Erasmus universitari és un programa de mobilitat que es fa com per potenciar i afavorir com la mobilitat entre estudiants de diferents universitats europees i també crec que de Suïssa, de Turquia i algunes altres que s'uneixen. I no sé com explicar-ho ben bé, però funciona com a través d'un sistema de convalidacions o alguna cosa així. De manera que tu el que fas és matricular-te a la teva universitat. Jo estic matriculada a la Universitat de Girona, però estic a Polònia, estic fent el meu curs a Polònia. El Val. guai de fer això és que vagis on vagis, el preu de la matrícula seguirà sent el de la teva universitat d'origen i no el de la teva universitat de destí. De manera que moltes vegades és com un avantatge perquè moltes universitats solen ser més cares que les universitats espanyoles. Clar, perquè el nivell de vida de cada país és diferent. Clar, sí, Val. exacte. Val. Entrarem, doncs, amb més detall en aquestes coses. Explica'ns per què vas decidir fer-ho. Com et vas assabentar que existia el programa Erasmus+. Erasmus, perdó. Bueno, jo, o sigui, és fàcil assabentar-te'n si estàs matriculada a una universitat, perquè es fan bastantes xerrades i coses que tracten sobre això. I sobre per què vaig decidir anar a fer un Erasmus, primerament perquè m'agrada molt viatjar i sempre havia volgut fer-ne un, perquè crec que és una oportunitat superbona i que no volia desaprofitar per res del món. I després perquè també volia fer una mica un break, sobretot amb tot això de la pandèmia i tal, volia com sortir una mica
de la meva zona de confort i viatjar a algun lloc on no conegués ningú. I ja que ja se'm va presentar l'oportunitat, doncs vaig dir endavant, és la meva. Sí, sí. Val. A nivell de requisits per poder participar en Erasmus, quins requisits et demanen? Has de tenir, per exemple, un mínim de crèdits aprovat o et demanen un nivell d'idioma? Sí, hi ha com tres requisits principals. Un és estar matriculat, tant pot ser de grau o de màster, a una universitat europea. Llavors, el segon és, pels estudiants de grau has de tenir superat mínim 60 crèdits. I després, superimportant, necessites un nivell B2.1 d'anglès mínim, perquè si no, no et deixen marxar, no et deixen fer l'Erasmus. I llavors, que l'estància no pot ser ni inferior a 3 mesos ni superior a 12 mesos, a un curs acadèmic. I llavors, no sé, altres coses que des de la teva universitat et poden demanar, però els requisits principals són aquests. Val. I a l'hora d'escollir, per exemple, entre diferents universitats i països, tens totes les opcions i tens, disposes tu de l'elecció o tens una miqueta de condicions en aquest sentit? A veure, tu, el que has de fer abans de marxar d'Erasmus, la teva universitat et dona com un llistat d'universitats amb les que té conveni. Llavors, tu el que has de fer és anar mirant universitat per universitat a veure quines assignatures et poden convalidar, quines assignatures són semblants a les que tu faries a la teva universitat, a Girona, en el meu cas. Llavors, clar, això determina una mica. Per exemple, jo no podia anar a Suïssa perquè la universitat que hi havia allà no em donava com... no hi havia com assignatures tan semblants a les que faria jo pedagogia com perquè me les poguessin convalidar. Llavors, depèn de la carrera, depèn d'això. I les opcions, el ventall d'opcions se't reduïa molt en el teu cas o tenies allà on triar? No, hi ha moltes opcions per les que pots tirar, sí, sí. Vale. Molt bé. A nivell d'idioma, que suposo que és un tema que la gent li pot interessar saber ben bé com funciona. Tens classe d'idioma per fer... O amb l'anglès passes per tot arreu? Necessites nocions de l'idioma del país de destí? O les classes són en anglès? Les classes són totes en anglès. Per tant, bueno, primer de tot això, necessites mínim el nivell B2.1 d'anglès. Per això, perquè primer no et deixen marxar i segon, que potser tampoc no t'enteraries de res si anessis allà, perquè és tot en anglès. I després, jo, en el meu cas, vaig fer un curs de polac de 2 setmanes que em van donar des de la meva universitat, des de la Universitat de Polònia, i res, vaig pagar 50 euros i et fan com això, un curs de polac de 2 setmanes, i va superbé almenys per saber dir les coses bàsiques, rotllo, si vas al súper o així, de saber parlar una mica o, no sé, almenys saber dir hola, adéu i comunicar-te una mica. Clar, perquè al final no estàs només a classe a la universitat, sinó que estàs vivint allà aquests mesos, clar. Exacte, sí, sí, sí. Per tant, jo recomanaria que si vas a un país que l'idioma no és l'anglès, doncs, fer algun curs o alguna cosa per poder-te enterar una mica de les coses. Sí, sí. Val. Val, Mireia, un altre tema. A nivell de despeses, que també és segurament important per la gent que hi estigui interessada, què cobreix el programa i què has de pagar tu? Vale. Hi ha diversos ajuts relacionats amb el programa Erasmus, però si tu vas d'Erasmus segur que et donen una beca que depèn del nivell de vida del país al que tu vagis. Llavors hi ha com tres grups. El grup 1, que és el nivell de... O sigui, els països amb un nivell de vida alt. El grup 2 i el grup 3, que és, en el meu cas, hi ha Polònia. I et donen 200 euros al mes. Aquesta és la beca. Llavors, jo, per exemple, estic visquent en una residència
i pago uns... no arriba als 140 euros al mes, és molt barat. Per tant, la beca em dona per bastant. Però potser si vas a Finlàndia o així, potser ja no et dona per tant. Així clar, que per tant, potser has de fer una mica de coixinet abans d'anar-hi. A més que una altra cosa és que a mi em van donar la beca fa res, 5 dies, el 70% de la beca. Que per això dic que si algú vol anar d'Erasmus que faci això una mica de coixinet, perquè jo ja fa més d'un mes que estic aquí i m'acaba d'arribar fa res la beca. I per tant, fins ara hem hagut de fer la inversió. Exacte. Sí. Molt bé. Amb qui vius? Dius que una residència, no sé si has pogut escollir bastant el lloc on viure o quan t'ofereix la universitat, t'has buscat tu, vius en la residència tu sola o has de compartir habitació amb algú? Jo, sí, o sigui, jo des del primer moment que vaig tirar endavant lo de l'Erasmus, vaig tenir superclar que volia anar a una residència, bàsicament perquè penso que és com la forma més fàcil de conèixer gent i d'obrir-te gent nova i tal. I, bueno, perquè anava sola també i tampoc no sabia com buscar pis ni amb quin any ni res. I també perquè és molt més barat que si vas a un pis. Llavors, jo el que he dit, estic pagant 630 zlotys, que són uns 140 euros al mes, per una habitació doble. I comparteixo, o sigui, és una habitació doble i estic compartint cuina i lavabo amb 4 persones. Val. I això. I va ser una residència que em van oferir des de la Universitat de Polònia. Així que, no sé, va ser fàcil. Sí. I també un consell a l'hora de buscar allotjament és la pàgina d'Erasmuso, que, no sé, és una web on la gent penja blogs, on la gent penja experiències, i també hi ha molta gent que penja com rotllo, estic buscant pis i tu et pots apuntar allà. Vull dir... Superinteressant. Sí. Molt bé. Vale, Mireia. Una altra pregunta. Tema documentació. Aquella part que fa com més mandra segurament a l'hora de decidir-te fer viure una experiència d'aquestes. Quina documentació has hagut de tramitar? Lo típic, estil targeta sanitària europea, passaport, obrir un compte bancari o algun tràmit més? És fàcil? És difícil? Vale, això sí, segur, lo del DNI, passaport, targeta sanitària i tenir un compte propi perquè et puguin donar la beca. I llavors també el més important i el més de l'Erasmus és el del Learning Agreement, que si algú vol fer un Erasmus segur que ens sentirà parlar molt d'això, que és l'acord d'estudis, que és com l'acord que es fa entre la universitat d'origen i la universitat de destí. I aquí el que has de fer, bueno, és entrar a la teva pàgina web de la universitat de destí i escollir les assignatures que més s'assemblen a les que tu faries a la teva universitat d'origen. I res, això és una mica estressant, tot aquest procés de learning agreement, perquè és com que vols saber tota la informació el més ràpid possible per organitzar el curs i tal, però va sempre molt lent. Bueno, en el meu cas ha anat molt lent i amb totes les persones que coneixo que han anat d'Erasmus també ha anat molt lent. Però bueno, només, no sé, no estressar-se, que tot arriba i que si veieu que no sé, que la informació va lenta o així, que no passa res, que al final tot es fa. Sí, paciència, sí. Que és la burocràcia, no? Malgrat tot, jo diria que, o sigui, que féssiu les coses el més aviat possible. Que si t'has de posar en contacte amb la teva universitat de destí per demanar tal cosa, que ho facis ràpid, perquè és molt millor. Que feu les coses el temps que toca. Per evitar estressar-se. Sí.
Vale. I no sé com és el teu dia a dia. Com és el teu dia a dia entre setmana, per exemple, anar a la universitat i després el teu temps lliure, cap de setmana? La veritat és que aquí a Polònia és diferent de Girona, per exemple, perquè cada assignatura només es fa... Vale. No, cada assignatura només es fa com una vegada a la setmana. Llavors jo de cada assignatura només tinc una hora a la setmana i em queda molt de temps lliure per fer el que vull fer. Llavors, no sé, què faig el dia a dia? Pues, a part d'anar a classe, anem molt de festa. La gent de Erasmus a Polònia fa molt de festa. I no sé, els caps de setmana, per exemple, a l'estat Polònia hi ha molta facilitat per viatjar a altres països. Llavors, jo amb el temps que fa que estic aquí, que és un mes i molt poc, no sé, hem anat a Berlín, hem anat a Poznan, la setmana que ve viatgem a Cracòvia. Els vols surten molt barats aquí i no sé, això. Que Molt és bé, molt fàcil viatjar a Xavi. altres llocs des d'aquí. Sí. Molt bé, molt bé. A nivell d'universitat, amb la Universitat de Girona, amb la teva universitat, tens un seguiment, tens una coordinació bastant constant, esteu en contacte? Sí, bueno, primer de tot per Learning Agreement, perquè tu des de que arribes aquí has d'anar informant de les assignatures que fas, bueno, de tot això. I després, sí, tots els dubtes que m'han sorgit i tot, he enviat correus i tal, i el coordinador d'estudis de la meva facultat sempre ha sigut superràpid i super, super eficient a l'hora d'ajudar-me amb tot el que he necessitat. Perfecte, en el cas que hi hagi qualsevol problema o així, de seguida contacte constant, eh? Molt bé. No sé, encara estàs allà i encara et queden uns mesos, però la teva experiència fins ara, què t'està portant o què creus que t'enduràs de l'experiència? Ho recomanes a més joves? Molt. Vull dir, fa superpoc que estic aquí, però jo em considero una persona supertímida i que em costa molt obrir-me a persones. I el fet d'anar d'Erasmus m'ha ajudat molt a això, a sortir de la meva zona de confort i a, no sé, a conèixer gent nova, coses noves en general. I el fet d'anar-hi sola també m'ha ajudat molt, perquè no m'he pogut apalancar amb ningú més i m'he hagut d'espavilar per mi sola i això. I m'ha ajudat molt a això, obrir-me a gent nova. I no sé, que és una experiència guai, que la recomano. Que guai. Al principi deies que el tema del Covid t'havia empeny, t'havia ajudat també bastant a decidir-te a fer-ho. La situació del Covid ara mateix a Polònia és semblant a la que tenim aquí, és molt diferent. No sé en quant a casos persones amb Covid, però sí que trobo que és molt diferent a Catalunya i a Espanya, Nivell de perquè mesura. no sé, ningú va amb mascareta aquí, per exemple. No et demanen res, vull dir, les classes les fem sense mascareta, entrem al súper sense mascareta, i no sé, això és un punt super positiu. Problema de connexió. Em sents bé, Mireia? Sí, ja està Va. bé. M'he perdut un moment, em sembla. Ja està, ja hi som. Res, que estem acabant. Vale. Per acabar ja i per despedir-nos, a les persones que s'estiguin plantejant ja com bastant fermament fer un Erasmus, quin consell els hi donaries? Vale, primer de tot, el que he dit abans, que no s'estressin si la cosa va lenta, sobretot amb el tema burocràtic i tal. Però això, que facin les coses amb antelació i que respectin molt els plaços d'entrega, que és superimportant. I després, com a experiència personal, diria que no tingueu por de fer, no sé, de provar coses noves i que
que no sé, que és superguai l'Erasmus i que ho disfrutem molt. I ja està. Perfecte. Molt bé, Mireia, doncs moltíssimes gràcies. Tornes al febrer, no? Encara et queden... Sí. Estic aquí 5 mesos, un semestre, així que sí, torno al febrer. Sí, sí. Doncs et desitgem moltíssima sort, val? Que acabi d'anar bé l'experiència sencera. I qualsevol cosa ens pots anar informant, val? Que en farem difusió a tots els joves de la Garrotxa. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies per participar. Que vagi molt bé. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu. Doncs fins aquí l'últim directe del Time to Move d'aquest octubre. Gràcies a les participants d'aquesta setmana i d'aquesta edició, que ho heu explicat tot superbé i us agraïm molt. Només recordar-vos que... No teníem preguntes, em sembla, no. Només recordar-vos que deixarem penjats els 3 directes a les nostres xarxes, que podeu seguir fent-nos arribar les vostres preguntes, consultes, i si ja teniu intenció de fer algun programa de mobilitat internacional, podeu contactar amb nosaltres a través de les xarxes, a través del correu electrònic joventut@garrotxa.cat. Teniu bastanta informació també a la nostra web, garrotxajove.cat. I fins aquí. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies a tothom. Adéu!